Bé, avui estem acompanyats novament de membres de la candidatura de Convergència i Unió en aquestes eleccions municipals properes, no? Estem en precampanya. Us acompanya Ivan Romeu, Ivan, bona tarda. Bona tarda. I Raül Ribot, Raül, bona tarda. Bona tarda. Lògicament estem aquí a la barca de Pepito Manchón. Estem a davant tenim a la barca de Ramon. De Ramon. I per allà tenim altres barquetes que anem explicant-vos les que queden. Una barca emblemàtica, totes aquestes són emblemàtiques perquè ja són recursos importants, no?, per a les cares. Ivan, què vols contes de Raül? Raül és un element important a la teva llista? Bueno, a la llista tothom té un per què d'estar. No un és més important que un altre, ni tampoc és el fet de que tingues dues persones que et facin la mateixa funció. Jo crec que cada un té la seva peculiaritat, però sí que és veritat de que la figura de Raül, de cara a mi com a persona, la veritat és que em satisfà moltíssim que hagués participat en aquest projecte, perquè realment li dona algo que és difícil poder donar. El fet de tindre a Raül al grup, primera que la seva experiència, el seu bagatge, en això que estem parlant, en l'apartat de pesca, i sobretot en algo molt important, el fet de tindre a una persona que s'estima les cases, un nucli molt important també del nostre municipi, hem de tindre en compte de que qui millor pot saber el que és bo per a les cases que algú de les cases. I en aquest cas crec que ell li dona aquest equilibri dels nuclis, el fet de tindre molta experiència en el món de la pesca, d'estar a la cofradia aquests 29 anys que porta, el fet de ser una persona que li agraden les coses ben fetes, el fet de ser un professional, com aquell que diu, de tindre que estar en gestions administratives per la seva tasca que fa, en administracions, el fet de tindre que moltes vegades negociar, de donar la cara, de solucionar problemes. Això és un bagatge important, que per això crec que teu és una figura important a la nostra llista i del qual crec que ens pot aportar moltíssim, no només a les cases, sinó a la resta de municipi. És una persona que té coneixements de turisme, està ara en formació en tot això també, ens dona molta visió, també estratègica, per què no, com faria ell les coses, com de quina manera veu. És una persona que té molts de contactes, que per la seva trajectòria també professional ha anat adquirint contactes de diferents maneres que crec que poden aportar una cosa molt important al municipi, com és la potenciar d'una vegada, en una forma molt professional, l'apartat del turisme, el sector serveis, i de la mateixa manera ens servirà per a poder tindre ocupació i realment creació de llocs de treball. I una altra cosa important, la imatge, importantíssima al nostre municipi, que crea Raül, sap de quina manera la gent de les cases vol les cases i vol que estigui a les cases durant tot l'any. Molt bé, després d'aquesta explicació d'Ivan, bueno, la veritat és que coneixem a Raül, però creus que no el coneguin, hauran quedat contents. Tu dius que no és important, però les teves paraules li dones encara més importància del que jo volia donar-li, perquè realment és així. Raül és una persona que coneix molt bé les cases, que ha estat involucrat en el món de la pesca des de fa 29 anys, que, bueno, després explicarem una miqueta més la seva vida. També té gens, diguéssim, en part de la política, son pare també ha sigut regidor de l'Ajuntament del Canà, a part de pescador, durant molts anys, i que, lògicament, en la seva moment, ocupació, que és la secretària de la cofradia, com hem vist també, com veureu les imatges al llarg d'aquest reportatge, és una feina important, no?, perquè al final la subhasta també és on s'acaben entrant els diners a les cares, no?, per tant és un tema important. Raül Ribot, 45 anys. Casat amb la Paula, pare de dos, xiquet i xiqueta, no? Xiquet i xiqueta. I es diuen... Joel i Abril. I Abril. Són petitets encara, sí. però valents. Com son pare i com sa iaia, eh? Sí. Bueno, i com sa iaia, també. Per almenys per la part de Raül, que és la que coneixo. L'altra no la coneixo. Bueno, Raül, anava a trencar-lo ja, ja. Escolta, explica'm una mica, tu fa molts anys que estàs aquí, no? 29 anys d'experiència... No tant a bordo, sinó més a l'altra part, no? Una part a la que parlem important, perquè el tema de la pesca ha passat per etapes molt dures, hi ha hagut gent de les cases, companys i teus, no? I amics, que han estat representant tots els pescadors d'Espanya. Però aquí tu tots els dies al Peu del Canyó de la subhasta, vull dir, de la modernització, parlàvem ara més o menys sobre els anys 2000 i poc, que venia el tema de la modernització a la llotja. Com ho vius, això? No com ho veus, sinó com ho veus. Bé, jo vinc, com tothom sap, vinc d'una família marinera, vull dir, mon iaio, des que va néixer, he sigut mariner, mon pare ha sigut tota la vida mariner, inclús ara va en el seu
en el seu botet. I clar, són 29 anys treballant a la cofradia i n'he vist de tots els colors, clar, perquè en tant de temps... Llavors, clar, quan jo vaig entrar a la cofradia, aquí hi ha sobre unes 20 barques de pesca. Ara estem en 7 barques. I clar, és un punt que el sector preocupa molt. Llavors, preocupa el sector i crec que també hauria de preocupar la resta de la població, perquè a veure, nosaltres no concebim actes en temes de turisme sense les embarcacions de pesca. Vull dir, en cas de que aquest sector anés més a la baixa, crec que hi haurien altres sectors que també se veurien involucrats. Parlem del sector de la restauració, vull dir, no tindria cap sentit que la restauració treballés en el peix que treballa si el peix no es tragués de les barques de les cases. Llavors, nosaltres, des del nostre grup, creiem que la nostra feina és potenciar i ajudar el sector de la mar. Algú és veritat, perquè hi ha un plus, no? Un està aquí en un restaurant de les cases, sentat tranquil·lament, gent que ha vingut d'allà en sigui, i el plus afegit, aquell plus, que a vegades recobre a vegades, no? Això ja és qüestió de la professionalitat i de la feina, també, perquè de l'elaboració, però hi ha un plus afegit, diguem que gratuït, que en aquest cas és el tema de veure entre les barques, no? I alguna gent d'aquella esperen, com aquell que diu, si poden, els ho permet, el temps de dinar o fer el dinar una mica més llarg, pa, després vindré, no només a veure l'entrada, que ja la veuen allà sentadet, sinó després baixar inclús a la subhasta. Este plus, el que dius tu, sí, perquè sembla les barques, lògicament no tindria cap sentit. Clar, vull dir, a més de ser un atractiu turístic, nosaltres creiem també que és una necessitat. Vull dir, nosaltres hem de lluitar per aquest sector, com t'he dit abans, perquè, a veure, sense aquest sector tranquil, no tenim... Ens fallaran moltes coses. Llavors, algunes accions que nosaltres volem prendre de cara a ajudar el sector, doncs una molt clara seria el tema del pescaturisme. El pescaturisme és una acció que, indistintament de que sigui productiva pel mariner, o sigui, que li repercutisca algo econòmicament, és una manera de donar-li valor al producte. O sigui, nosaltres el que intentem des d'aquí és donar-li el valor que es mereix al producte del peix. Vull dir, el peix de les cases és un producte de molta qualitat. Llavors, nosaltres el que hem de fer és fer les accions que siguin perquè aquest producte sigui conegut. El pescaturisme, això ho té tot, perquè què fa el pescaturisme? El pescaturisme el que fa és portar gent d'enterra, gent que no coneix el nostre sector, i a les barques. Llavors, la gent, quan ve a bordo, veu com tu agarres el peix, lo veu com lo conserves, en el gel, en l'aigua, inclús veu com lo cuines. Una barca com esta Pepito Manchón, que és una barca gran, la gent pot vindre i cuinar el peix. Llavors, clar, la gent, quan arriba a port i salta de bordo, el primer que vol fer és anar a la pescateria i comprar peix, perquè, clar, és una cosa espectacular. I perquè no et vota la cofradia, que perquè no et vota la llotja, directament a la llotja, no? També és per professionals. I després també el que tindríem una atracció, en volíem ficar hincapeu, seria també en el tema d'equipar la llonja en algun servei turístic, de dir, és pel mateix que et dia. De dir, és donar-li valor al producte, és que els turistes o que la gent de fora pugui vindre a la llonja i veure com nosaltres cuidem el peix. Perquè d'aquesta manera és donar-li valor al producte. Vull dir, tot va encaminat en el mateix. Paraula important, Raül, tot el que estàs parlant. Este valor afegit, no? I no parlem de l'IVA, no? El valor afegit al producte. Perquè realment, este futur, aquestes barques que hi ha aquí, són gent jove, no?, que està al front en aquest moment, d'alguna forma, tant en esta com en l'altra de banc, sí, com en l'altra d'allà. Sí. Tant estes d'arrastre com les de trasmall, no? Estaríem parlant d'una mitja edat dels armadors, dels amos, estaríem parlant d'una mitja edat de que no passaria dels 40 anys. Llavors, clar, és una gent que té molt de futur. Té un recorregut encara. Té un recorregut. Important, i per tant, se pot mantenir com a mínim aquesta estructura actual, que és el que parlem, important per al futur. Però el tema que tu dius és molt interessant, no? El tema que tu comentaves, afegir valor, no? Este peix ja el tenim, este peix té les qualitats, ja mos ho deixaven clar, molt bé les dones de les cases de Semana Santa, que els llangostins de les cases són fantàstics, no tenien cap dubte, però vull dir, per si al cas, mos ho recordaven les dones més grans de les cases, no? Però este plus afegit que dius tu, com ho treballaríeu exactament pel tema de pescaturisme? Perquè penso que és un tema molt important. Clar, nosaltres el valor afegit del que parlem és a dir, és que la gent conegui la qualitat del peix. Vull dir, la manera que nosaltres veiem més factible és que la gent vagi a l'horari que va al mariner i vegi com el peix surt viu de la mar, vegi com el desenganxen, vegi com el cuiden. I llavors, clar, perquè nosaltres el que entenem és que este peix que a la llonja, i també en això podríem parlar de tot el sector primari, vull dir, jo crec que
estic segur que la gent del canal, la gent que treballa en el cítric, té aquest problema, que nosaltres estem venent un producte que és de molta qualitat en un preu que després tu vas al mercat, a un mercat de Barcelona, a un mercat de Madrid, i el preu s'ha multiplicat per 5 o per 10. O al supermercat de la temporada. Al supermercat del costat. Llavors, és clar, nosaltres el que volem, el que voldríem en les accions, el que voldríem arribar a fer és que la gent se'n donés compte de la qualitat que tenim. Està clar. Però sobretot aquí hi ha un tema també d'infraestructura important, no? Perquè quan ja creus pescaturisme, jo estic veient que és una opció de negoci bo, no? Perquè sí. No només la barca, sinó al voltant ha d'haver una infraestructura. Claro, claro. És dir, igual que quan arriba a tres ports aquí pròxims, arriba un creuer, s'ha de ser capaços de portar-lo aquí i donar-los aquesta activitat, amb la qual no només generes l'activitat primària, sinó també l'activitat a l'entorn. No? Perquè també això ho podem parlar... L'activitat econòmica, me refereixo. Ho podem parlar també després en altres temes, de dir que la gent també, per fer el pescaturisme, també necessita una formació professional, vull dir, perquè clar, hem d'anar tots junts, la cofradia seria el centre emissor, llavors les barques sempre estarien juntes en la cofradia. La gent, els tripulants, haurien de tenir una formació, perquè clar, tots haurien d'explicar el mateix, o sigui, el que no podem fer és un dir, pues mira, el peix s'agarra així, vull dir, sí, i aquí entrarien altres sectors. Ha d'haver un fil correcte. Conductor, després cada barca, cada maestrillo tiene su librillo, correcte. Si em permets aquesta expressió, no? Però realment sí que a banda de la peculiaritat d'una barca, que potser també és, no? que una sigui diferent de l'altra, en petits detalls, també és important, perquè millor permet que la gent digui, no, he anat de vegada, però ara, quan té la Pepita Manxó, vull anar a Ramon, no? Nosaltres aquí, el peix que ens arriba aquí al port són de tres arts diferents. Tenim l'arrossegament, tenim el trasmall i tenim el cadú. Llavors, clar, vull dir, tenim molta diversificació, perquè podem anar a tres pesques diferents. Ara, al mes de maig, comença el temps de llangostí i el tiret, vull dir, i més accions de cara al nostre grup, pensem en moltes accions pel tema de promocionar el sector pesquer. Ivan, hem de fer que vingui més gent acá, no? Com ho aconseguim, això, va? Tinguem les piles. Bueno, tenim una ferramenta molt important, una ferramenta molt important i un sector per a potenciar moltíssim, i d'això Raül m'ho podrà parlar molt més i en propietat després. Jo crec que tenim algo aquí al nostre municipi que molts municipis voldrien tindre. Ho tindré 14 quilòmetres de costa en un terme municipal, tindré tres nuclis diferenciats i cada un les seves peculiaritats, que és molt important. En tens també diversitat de turisme, com el que anem a parlar ara, i també tenim un interior en Alcanar que tenim, bueno, tenim arrels, tenim història, tenim cítric, tenim per poder valorar moltíssimes coses que realment tens aquesta diversificació en apartat de turisme. Parlem de turisme perquè crec que és una de les coses, uns pilars fonamentals, vale? A qualsevol municipi. En aquests moments, el sector serveis passa també moltíssim per la creació de nous llocs de treball, en moments que venen temporades d'estiu, temporades de Setmana Santa, i realment aquí a les cases hi ha un recorregut immens per a poder fer en tot això. El tema de potenciar no només l'apartat gastronòmic, sinó tot el que envolta a l'apartat gastronòmic, l'apartat de, com comentàvem, vincular la pesca en el turisme, però a part d'això donar activitats aquàtiques, que és una cosa que també s'hauria de potenciar, i després relacionar, molt, molt important, tindre aquesta relació entre els nuclis. Això és bàsic per a un municipi com nosaltres, la gent que vingui, que sàpiga que si venen a les cases tenim altres coses que són cítrics, la gent que va als cítrics i va a la Moleta i va allí, que tenim unes cases que es menja molt bé, com aquí diu, hauríem de fer un paquet, un circuit tancat, que quan entren al nostre municipi d'aquí no surten, se n'han d'anar carregats de coses, en una bossa de mandarines i de taronges, en llangostins, en que hagin anat aquí al restaurant, la finalitat és esta. És com una intenció general, perquè això engloba molt de treball detrás, moltes propostes, molta predisposició per part de l'Ajuntament, que és bàsicament el que s'ha de fer. Predisposició per part de l'administració local a què? Que les empreses que vinguin, els negocis que vinguin, li donin facilitats. I una cosa molt important, cuidar a la gent que tenim a casa. Incentivar a les empreses, als restaurants, a les terrasses. Tot això és important. Vull dir, donar facilitats a la gent del nostre municipi a que siguin ells els primers que puguin guanyar aquests diners que estem parlant en turisme. Aquests diguin iniciatives, sigui la que sigui, que s'escolte, se li donin facilitats i si és viable, que ho poguessin fer. L'administració local ha de fer aquesta cooperació públic-privat i sobretot en el sector turisme, que és el privat ha de fer la iniciativa, ha d'arriesgar, ha de fer ell l'apartat econòmic, però l'administració està al costat, ha d'ajudar i ha de facilitar que realment tot això funcioni.
realment tenim tots els condicionants, tenim un diamant en brut, podríem parlar turísticament, i en un recorregut llarguíssim. Possiblement tenim un dels millors termes de tota Catalunya per explotar en una trajectòria. Hi ha altres municipis de costa en molt poquet, o en molt menys que tenim nosaltres aquí el nostre terme municipal entre el Canà Escasa i el Canà Platja, no li traiem el profit que li hauríem de traure. Pilar fonamental per al nostre grup de convergència, aposta també important en Raül, una persona que coneix molt el sector, que té una visió molt transversal, és una cosa important, té una visió de turisme, però no només turisme a les cases, no només turisme de mar, turisme de cases, aprofitant-nos en lo cític, aprofitant possiblement carències que tenim al Canà Platja, que podríem tindre l'apartat de pernoctacions o coses que realment puguen fer falta, i és una visió de mirar més en model l'empresa. És molt important tindre una persona que no és sectària, que no, només no busca el bo per als seus, els defensa com el primer, però té una visió molt estratègica, molt de visió general, i això pues, a qualsevol grup, a qualsevol equip, a qualsevol empresa, tindre una persona com ell pues, t'enfortix i la veritat és que te dona molta consistència al projecte. Bueno, va avançar la campanya i veu que Ibáñez se va posar les piles. De la primera entrevista a la d'avui la cosa ja va canviant. Ja han deixat Ibáñez allí que s'ha vestit, ja no està despullat ara. Allà ja s'ha començat a ficar l'altre de feina. No l'hem interromput en cap moment perquè m'ho estava explicant coses molt interessants. Però també és interessant, no?, que sentiguem bastant, l'opinió i la veu de Ribot, no?, la persona de referència de la candidatura d'Ibáñez a les cases. Raül, Ibáñez t'ha carregat una mica de feina, però bé, nosaltres sabem que tu la portaràs bé, vamos. Ja fa molts anys d'experiència, no?, també en temes de restauració, que també has estat durant uns anys endavant, no? Ara em sembla que ja no, però ara has estat al davant, també els xiquets també reclamen una mica l'atenció, també la família és molt important. I a part, la teva feina. Però també t'han vist durant molts anys col·laborant juntament aquí amb l'amic Camals, que em sembla que també és una persona important. Aquestes persones que a vegades no es veuen i també són importants. I després en parlarem també una mica del model de la ciutat, de la ciutat que voleu per a les cases, no? Però ara parlem del model turístic, no? Ibáñez ho comentava, però ara ja Ibáñez deixem descansar un ratet i parlem amb Raül. Raül, explica'm-nos, insufla'm-nos aquesta energia de les cases de cara al turisme. A veure, el que creiem és que si hem de començar a parlar de turisme en un municipi, hem de començar parlant d'imatge i de manteniment. Vull dir, això són dues coses que són bàsiques. El model turístic que tenim aquí al municipi és la gent ve a punt de dinar i després, com té poques opcions, la gent el que fa és anar-se'n perquè no té res més. Allà ho entès, el que hauria de ser o el que nosaltres intentarem que sigui és que donar-li a la gent altres opcions. O sigui, que la gent pugui vindre al matí, que se'n pugui anar, per exemple, al Canà, que tenim la casa O'Connor, tenim la muleta, que la gent pegui una volta pel casc antic del Canà, després pugui baixar a hora de dinar aquí a les cases, se li poden fer tastos, se li poden fer aperitius, la gent s'ho passa molt bé, després dina, i després de dinar tenim altres opcions. Podíem donar una opció doncs, per la tarda, la gent acaba a les 4 o 5 de la tarda de dinar, parlem de l'estiu, parlem de Setmana Santa, se podien fer actes, se podien fer, per exemple, trobades de jazz, se podien fer coses per a xiquets. Llavors, clar, el dia va passant, la gent s'ho passa molt bé i s'ha fet hora de sopar. S'ha fet hora de sopar i la gent diu, ostres, en estaré millor que aquí. Llavors la gent ja la tenim on volíem, se queda a sopar i després de sopar és la mancança principal que tenim. La gent acaba de sopar i diu, ostres, me quedaria a dormir. Però on? Fora del nucli sí, però aquí el nucli no. Llavors una demanda que ens ha fet el sector és una demanda d'allotjament turístic. Vull dir, bé sigui hotel, bé sigui allotjament turístic rural, però clar, el que és el nucli urbà no tenim aquesta mancança. Llavors també és una cosa que creiem que hauríem d'apostar. Una cosa que hauríem de mostrar perquè és un tema que la gent mos ho demanda molt. Mos queda alguna cosa més de turisme? Vols afegir-hi alguna part de més? Voldria donar una pinzelladeta de que una cosa que deia Ibáñez que és molt important. Vull dir, nosaltres com a municipi tenim tres nuclis urbans. Tenim el Canà, tenim les cases i tenim el Canà Platja. Llavors el que hauríem d'intentar és el que deia, crec que Ibáñez ho ha dit molt bé, és fer un pack. De dir, sabem que el Canà tenim el cítric, tenim la cultura, tenim la casa O'Connor, tenim moltes coses. Aquí les cases és més oci i restauració. I al Canà Platja podríem parlar de tema allotjament, fora del nucli, però allà tenim l'hotel Carlos III, tenim l'hostal Monte Carlo, tenim els càmpings. Llavors, clar, en tres nuclis urbans tenim el que necessitem.
tenim la cultura, tenim lo cítric, que per al turisme és molt important, perquè creiem que en el tema del cítric s'ha fet molt poca cosa i hi ha molt de camí a recórrer, i després aquí les cases ho tenim clar, vull dir, l'oci, tenim les platges, que quan parlàvem de la neteja, de manteniment, són coses que creiem que és en fallem, perquè clar, les platges, tenim platges verges, ho està molt bé, però clar, les platges verges pot ser falta una miqueta de manteniment, el tema del canal platja, la gent no crec que estigui massa contenta en la imatge que s'està donant, i llavors creiem que aquí és un punt on hauríem de treballar molt. Hem sentit tantes comentaris per aquí les cases, a la gent vostra, què és això de set setmanes santes? I a nosaltres ja m'agradaria vindre set setmanes santes aquí a viure des de les cases. A veure, el tema de les set setmanes, a veure, és una cosa que creiem que és molt positiva per les cases, vull dir, el que volem, i pel turisme en general, el que voldríem nosaltres és que hi haguessin set events al poble que et portessin gent com a Setmana Santa. És una demanda que tenim del sector de la restauració, això. Des del grup nostre ja hem fet les actuacions i els contactes que tenim que fer en empreses relacionades amb l'oci aquàtic, nàutic, vull dir, per aportar empreses que mos facin events i que mos porten gent de veritat. Vull dir, gent, estem parlant de cada, no dic cada mes, però cada trimestre pues, tindré un cap de setmana i fer algun event que aquí et porti pues, 1.000 o 2.000 persones. Seria això. Ivan, el tema de les cases és un tema important, no? El tema de consolidació, del nucli, del fet diferencial... Explica'm-nos una miqueta això, com ho portes. Bueno, li preguntem a Raül, no? Però ara explica'm-nos una miqueta. De fet, té un apartat significatiu, però més que significatiu, el fet creiem que és un tema d'equilibris. El fet de portar Raül també a la candidatura és una cosa que també ens ha donat visió, també estratègica, al mateix temps. Hem d'entendre que realment un projecte has d'aprofitar el màxim dels elements que tingues. I Raül ens ha donat molta visió del que les cases és important en molts aspectes. I també al mateix temps amb mis carències. I al veure carències ja no has de fer una crítica, que és el que nosaltres sempre intentem fer. Fer una crítica i buscar solucions. I de les crítiques que hem anat pogut fer este llistat de crítiques, mancances, que han parlat amb gent d'aquí, que realment troba que d'una forma o altra no està lo suficientment valorada, si vols dir-li així, dins de l'equilibri dels nuclis, han pogut posar solucions. I la veritat que te dones compte que moltes coses, les solucions, passen per gestió administrativa, formes de fer diferents, moltes vegades la paraula carinyo, que és tan important, a vegades en els temes estos, i un apartat d'identitat. Crec que és compatible dins d'una diversitat que hi hagi identitats diferents i que hi hagi un respecte per tots els nuclis. Evidentment, les necessitats del canal platja, les cases i el canal són diferents i crec que la convivència és possible. I és possible i, a més, només fa falta que parles amb gent d'aquí de les cases que realment moltes vegades el que es demana, el que s'hauria de fer, són coses molt senzilles, simples, i que això és el que anem a fer. Tenint a Raül, la veritat és que jo sempre dic el mateix. Per mi és com si tinguéssim un alcalde de les cases i crec que és la millor forma de representar un nucli, com també hem posat gent del Cana Platja, ho han fet així, perquè creiem que qui millor que ells mateixos coneixen el seu nucli, les avantatges, les dificultats, en les coses que realment no ho veus des d'un punt de vista des de fora, des d'un despatx, i realment allí no és com tu ho veus, i realment nosaltres creiem que la figura d'ell no enriquirà només a la gent que vota Convergència o la gent que sigui afina nostra. Raül té una cosa molt clara, treballa per totes les cases, i això és molt important per la gent que el votarà i la gent que no votarà. Raül, un home referent a les cases del Canà. Explica'm-nos una mica quines són les idees de cara a aquest tercer apartat, no? Fet pesca, una mica el tema... Una mica no, bastant el tema de pesca, bastant el tema de turisme. Ja m'ho interessa també saber el tema de la societat de les cases, aquelles opcions, aportacions, quines coses valoreu, poseu damunt de la taula. Nosaltres, primer, des de l'altre grup, el que voldríem parlar seria més de... també, o sigui, i particularment jo, seria de sensacions. Vull dir, quan passeges per les cases i la gent li parles de què troben del municipi, què troben... Hi ha una miqueta de desil·lusió. No? La gent no s'acaba de sentir escoltada. Allà on nosaltres el que voldríem fer des del nostre grup és arribar més prop de la gent. Nosaltres entenem que la gent de les cases té que tindre una proximitat en l'administració. No creiem que la gent de les cases no té per què anar al canal
a l'Ajuntament a interinstàncies, a fer peticions. Aquí tenim una oficina delegada que està, me sembla que està tots els dies tancada o si hi ha un rato oberta. I és una llàstima perquè, clar, que la gent tingui que agarrar el cotxe, desplaçar-se a l'Ajuntament per fer una instància, per fer una reclamació. Nosaltres el que voldríem és, no sé, donar la sensació de proximitat al poble, de dir l'administració més prop del poble. Llavors vas parlant amb la gent, tu vas passejant pel poble i la gent en fa moltes de propostes. Vull dir, no tindríem prou temps en dues entrevistes per a les propostes que tenim aquí al poble. Ja dic, i la nostra finalitat principal seria apropar-nos molt més a l'administració, que no sigués una trava de dir és que vull, necessito alguna cosa a l'Ajuntament, però me toca desplaçar, després no trobo qui vull. Vull dir, no sé, proximitat, sobretot vendre el tema de proximitat a l'administració. Si vols que parlem d'algunes propostes, a veure, propostes ne tenim... A veure, si em fa allò ja un esbrinet, va tot mateix, no? Jo penso que és correcte, va. Clar, va, vull dir, a veure, propostes... Només a part, sí, va. Propostes ne tenim de general, vull dir, sabem que... Alguna proposteta, va. A veure, propostes ne tenim de molt generals. Sabem que el tema d'accessos entre el canal i les cases està molt malament, vull dir, tenim el camí de les cases, tenim el camí de Virol, són camins que la gent del canal i les cases utilitzen molt i que creiem que no estan en les condicions que haurien d'estar. L'entrada del poble, abans quan parlàvem de turisme, o sigui, si tu vols ser una mica referent turístic, no pots tindre una entrada al poble com tenim, que veus les herbes allà dalt, no hi ha cap cartell, no hi ha cap cosa que digués estem a les cases en un poble turístic. Vull dir, hem entrat instàncies des del nostre grup per tema d'aparcabicis que també creiem que fan falta, a diferents llocs pel tema del comerç. Vull dir, podríem estar parlant molt de rato, també, no ho sé, ara me ve al cap el que t'he dit del tema de l'oficina delegada. De mancances és que tenim el carrer Lepanto, que també té molts de problemes en les aigües fecals, quan plou o quan ve molt de turisme, a la banda nord del poble, les aigües fecals surten pels comerços. És que la gent va passejant pel poble i, clar, nosaltres crec que en mi el que voldríem és tindre un referent de que la gent, quan te troba pel carrer, digui, escolta, Raül, que al meu carrer fa dos dies que no van les llums o he tingut un problema i no sé a qui dirigir-me. Vull dir, més que res, apropar al poble l'administració. Això és la idea principal que nosaltres tindríem. Doncs ja ho veu, Raül Ribot, Ivan Romeu, a les cases del Canà. Aquestes són les seves propostes. Objectiu al Canà, Josep Bord, les cases del Canà.